El 25 de juliol de 1938, l'exèrcit republicà va travessar l'Ebre. Començava la batalla decisiva de la Guerra Civil Espanyola. A principis d'agost, l'ofensiva republicana va quedar aturada i l'exèrcit feixista va emprendre contraofensives successives que s'allargarien durant més de 100 dies i que donarien lloc a una sèrie inacabable de terribles combats de desgast. El 5è cos d'exèrcit, comandat pel tinent coronel Enrique Lister i compost per les divisions 11, 45 i 46, va lluitar a la zona sud del front de l'Ebre. El 15è cos d'exèrcit, dirigit pel tinent coronel Manuel Tagüeña i compost per les divisions 3, 35 i 42, va combatre al sector nord. El 12è cos d'exèrcit va quedar en reserva. La batalla va acabar el 16 de novembre de 1938 en la retirada del 15è cos d'exèrcit a la riba esquerra de l'Ebre. En començar l'ofensiva, el 15è cos d'exèrcit disposava de 23 unitats sanitàries mòbils en capacitat quirúrgica. Se van ubicar hospitals al Matret, a la Cova de Santa Llúcia de la Bisbal de Falset, al Mas Magrinyà de Marçà, a Maials. Se van reforçar els hospitals d'Ulldemolins i el tren hospital número 20 se va situar al túnel de l'Argentera, a Falset. En travessar el riu, les forces republicanes van establir equips hospitalaris a la riba dreta més a la vora del front, que s'anaven resituant en funció dels combats. L'Hospital del Molar es va instal·lar al mes de setembre per a descongestionar el de la Cova de Santa Llúcia. A banda d'aquest desplegament, també hi havia les estructures sanitàries de les unitats de combat. Cada batalló disposava de metges i personal auxiliar, com ara sanitaris i portalliteres. Aquesta gent, que actuava a primera línia de foc, practicava les primeres cures. En un segon nivell, hi havia els centres de triatge de les brigades, on es revisaven o es completaven les primeres cures i on es redactaven els comunicats mèdics d'evacuació, en el diagnòstic, l'hora de la ferida, les cures aplicades, la medicació administrada i la forma en què s'havia de fer l'evacuació cap als hospitals. Sense encara haver viscut m'ha tocat anar a la guerra. Generalment, els soldats resultaven ferits per bala o per metralla de projectils d'artilleria, morter o aviació, però també n'hi havia d'afectats per accidents, malalties o alteracions mentals. Les ferides penetrants a la cavitat abdominal acostumaven a ser greus i exigien intervencions ràpides. Les de tòrax, que implicaven els pulmons, tenien una altra mortalitat. Els traumes cranioencefàlics i medul·lars eren terribles i provocaven quadres greus. Les lesions de cara i coll, sovint espantoses, comportaven també una mortalitat altíssima. Les ferides localitzades en braços i cames eren freqüents i presentaven tipologies molt diverses. En força casos, les amputacions eren inevitables. En els casos menys greus, l'aplicació de transfusions de sang, la cirurgia i les cures oclusives aconseguien èxits. Les cremades produïdes per bombes incendiàries també constituïen un grup de ferides rellevants, amb alta mortalitat. Un cop fet els triatges prop del front, se feia l'evacuació. Ambulàncies i camions portaven els ferits cap als hospitals. En Jaume Garcia era un jove soldat de 18 anys, que havia estat incorporat a la 35 Divisió, a la 15a Brigada Mixta. El dia 5 de novembre, en Jaume feia d'escorta a un camió d'intendència i en arribar a Flix va patir un bombardeig terrible de l'aviació feixista. En Jaume va quedar ferit. Els seus companys el van recollir i el van portar de seguida a un punt sanitari.
El practicant va constatar que tenia una ferida a la cuixa dreta i que probablement se li havia incrustat metralla, però el fèmur no semblava afectat. Li van venar la cuixa i va omplir el comunicat d'evacuació. La ferida era important, però la intervenció podia esperar algunes hores i calia deixar lliures els hospitals que acollien els casos més urgents. Lo van enviar cap a l'Hospital del Molar. Passades 4 hores, lo van pujar en un camió per anar a l'hospital, a ell i a altres ferits. El trajecte es va fer llarg, i és que, malgrat que només era una trentena de quilòmetres, van trigar 3 hores. El fred era molt intens i el dolor de la ferida insuportable. Finalment, van arribar al Molar ja a les fosques. Allà els oficials van examinar els ferits, van revisar els comunicats d'evacuació i van indicar quins s'havien d'intervindre primer. Les infermeres i els sanitaris van preparar els ferits que havien de passar per quiròfan. Els van donar calmants i els van tonificar amb bosses d'aigua calenta. En Jaume va haver d'esperar, però, 2 hores, perquè l'equip va intervindre primer els més urgents dels que havien arribat aquella nit. El cirurgià i els seus ajudants, l'anestesista i les infermeres, treballaven contrarrellotge. En ferides com la del Jaume, els cirurgians de l'exèrcit popular extreien la metralla i practicaven una cura oclusiva, a l'estil de les que ja s'havien experimentat al segle XIX i que, d'ençà de l'inici de la guerra, havien perfeccionat el doctor Manuel Bastos i, sobretot, en molt d'èxit, el doctor Josep Trueta, fins al punt que es coneixia com a mètode Trueta. En la pràctica de la cura oclusiva, la ferida no es cosia i quedava coberta per gasses i escaiola fins que cicatritzava, la qual cosa disminuïa el perill de gangrena. Finalment, van asseure el Jaume en una cadira de rodes i el van portar al quiròfan. Havien passat 9 hores des que l'havien ferit. El quiròfan estava net i endreçat. Era un espai ordenat i absolutament organitzat, lluny de les escenes de carnisseria que sovint imaginaven en terror els soldats. El cirurgià i el seu equip van anar per faena. No semblava que fos necessari practicar-li cap transfusió de sang, però el transfusionista estava amatent per si els seus serveis eren requerits. Les ampolles de sang a pressió ràpida estaven preparades a la nevera. El cirurgià va optar per una anestèsia en clorur d'etil inhalat. Usualment utilitzava anestèsia amèter, que s'aplicava mitjançant un artefacte anomenat ombredane, però les reserves d'èter havien disminuït i les volia conservar. Al Jaume li van col·locar un seguit de gasses i una mascareta i després li van anar abocant el clorur d'etil. Li van vindre basques, però aviat es van dormiscar. El camp quirúrgic deixava al descobert exclusivament la ferida que havia estat netejada en aigua i sabó i que abans d'intervindre va ser desinfectada en tintura de iode. Posteriorment, el cirurgià va procedir a fer l'excisió. Una incisió en la ferida que possibilités explorar bé la zona afectada. Els teixits desvitalitzats van ser retallats i retirats. El cirurgià va entrar al múscul. Va constatar que ni el fèmur, ni la vena, ni l'artèria estaven afectats i en habilitat va poder extreure el fragment de metralla que tenia unes dimensions considerables, però que afortunadament no havia afectat l'os. Va retallar les zones malmeses i va procedir al drenatge, la neteja i la desinfecció a fons de la ferida, que va quedar oberta. Finalment,
van procedir a enguixar la cuixa i el ginoll per immobilitzar la zona afectada. Això facilitava els trasllats i alhora la cura oclusiva deixava supurar la ferida mentre els teixits s'anaven regenerant. El 1938, els hospitals no disposaven d'antibiòtics funcionals. La penicil·lina encara estava per experimentar i l'ús de les sulfamides era molt limitat. El mètode Trueta era senzill i la seva aplicació massiva va impedir amputacions i va salvar la vida de molts soldats. En Jaume va ser evacuat cap als Guiamets i a Reus. Va portar el guix un parell de mesos i pel seu propi peu va passar a França a principis de febrer de 1939. Altres soldats no van tindre tanta sort. Més d'un centenar van morir a l'Hospital del Molar o van perdre la vida al cap d'un temps a conseqüència de les ferides rebudes. I molts van quedar mutilats, secs, cremats, paralítics, en deficiències psíquiques, embogits o severament limitats. La batalla de l'Ebre va tindre conseqüències catastròfiques per a Catalunya, per a la República Espanyola i per a Europa. La derrota va obrir la porta a una llarga nit de barbàrie nazi i feixista. La memòria dels horrors de la batalla encara és avui ben present en la societat catalana. Milers de persones, civils, combatents i soldats catalans i espanyols i voluntaris internacionals se van sacrificar en defensa de la llibertat. No els oblideu mai. Molta gent que va salvar-se, rumba-la, i va tornar a lluitar, ai Carmela, i va tornar a lluitar, ai Carmela. Déu en la vida als metges, rumba-la, Déu en la vida als metges, rumba-la, infermera.